Soc la Carme i aquest és el meu fill Àlex. Té 16 anys i està a quart d'ESO. No sé si és l'adolescència, aquest més igual continu, però cal estar sobre seu per tot. Que si has fet els deures, que si has preparat l'examen, que deixis el mòbil i et posis a fer alguna cosa. I bé, això sense parlar de la seva habitació. Quin horror! Allà, en aquella habitació que sembla una selva, va començar tot. L'altre dia vaig entrar per rentar la jaqueta pudent que no es treu mai. No és un lloc on vulguis estar gaire estona, així que vaig entrar a tota velocitat i en agafar-la, de la butxaca va caure una bosseta, que tenia allò que posen als porros i que fa tan mala olor. Ai, Àlex, el meu Àlex, fumant porros! Em vaig asseure amb la bossa de marihuana davant i amb ganes d'anar a buscar-lo i portar-lo a casa per les orelles. Quin embolic! Què faig? La veritat és que no tenia ni idea de com manejar una cosa així. No m'ho podia creure i tenia por de la reacció de l'Àlex. Així que vaig pensar que són coses de l'edat, que ja li passaria i que era millor no parlar d'això. Tan difícil que és fer-ho últimament. Es convertiria en un interrogatori en què ho negaria tot. Però clar, si no feia res, perdria l'oportunitat de tractar el tema. Si deixem de parlar d'una cosa i d'una altra, cada vegada tindrem menys confiança. Res, opció descartada. Potser m'estava preocupant per una cosa inevitable. Fumar serà el normal. És la seva vida, ell sabrà què fa. Per què li diré que no ho faci, si no em farà ni cas? Però Carme, què dius? Si veu que no faig res, si no m'hi oposo clarament, li estic donant a entendre que ho pot fer, oi? I més endavant potser apareixen problemes pitjors. En aquell moment, com si fos un volcà, vaig entrar en erupció. Però aquest què es pensa? Quan torni a casa s'assabentarà de qui mana. A casa meva no hi haurà drogues. I punt! Però posar-se així val la pena? Si vaig amb aquesta ràbia, acabarem discutint, cridant, i a sobre potser serveix perquè estigui encara més rebel i m'amagui tot el que fa. Estic molt perduda. Començava a pensar que no hi havia solució. A veure, Carme, centra't. I si busco un moment tranquil per parlar amb ell? Puc ser ferma i al mateix temps intentar entendre'l. Puc dir-li alguna cosa com: he trobat això a la teva jaqueta i m'agradaria entendre què ha passat. Em preocupa molt aquest tema perquè pot ser perillós. Fins i tot preguntar-li com podem gestionar això perquè no es faci mal. Així m'agradaria que em tractessin a mi. Així podem millorar com ens comuniquem i tenir més confiança. Podré saber realment la gravetat de l'assumpte i es pot sentir escoltat i al mateix temps entendre que hi ha límits. En aquell moment, l'Àlex va entrar per la porta. Mama, m'he oblidat la jaqueta. No l'hauràs rentat. Vaig somriure. Quin poca vergonya, vaig pensar. Què tal la classe avui? Anem a dinar, que tinc moltes ganes de parlar amb tu. I així vam començar a tractar l'assumpte. Tots dos junts, asseguts a una taula, parlant tranquils i amb confiança. Fins i tot vam buscar informació per internet. I així vam conèixer Connecta, per cert. Aquesta opció em va permetre dialogar amb l'Àlex i conèixer millor aquest adolescent que em té tan despistada des de fa temps. Com és, què necessita, què li interessa, què li preocupa, sense jutjar-lo i protegint el nostre vincle, però posant límits clars, lògics, comprensibles i negociables, i que serveixin perquè es cuidi i cuidem la relació. També m'he donat de com són d'importants els seus amics i el temps que passa amb ells. M'havia oblidat que a aquesta edat sentir que pertanys al teu grup d'iguals és fonamental per construir la teva pròpia identitat i la imatge que tens de tu mateix o mateixa. És clar, si per mi era el mateix. I sí, allà també és on poden aparèixer conductes de risc, però no sempre fumar porros implica tenir problemes amb les drogues. És important distingir si és una cosa esporàdica o s'està convertint en un problema. Haurem d'estar atents, tots dos. Al final, una bona comunicació és la millor eina per construir estils de vida saludables i prevenir l'ús i abús de drogues o altres comportaments de risc.